Manifest poètic de la calma, passos amunt de la mora i el clot, allí on les alzines tiren cap al cim, que és pla com una truita. I aigües avall del lloc on algú canta realitats que semblen irreals, però que fet i fet no ho són. Remor de neu als peus mig molls, a la calma que es plana amb brucs i aurats pel pes de la blancor, sang a l'argila, batec feridor, roig amb planys i escorrialles, com un silenci alleujat per l'aleteig dels corps, encalçant la mirada. Aquí i enllà són la mateixa cosa, perquè no hi ha temps ni aurores ni senyals en l'indret imprevisible i imprevist. Aleshores, els alzinars arrapats als vessants soleis, el torrent encaixat du la caixa de l'amor i l'amor que s'encaixa, amb ardència, dins el món que no neix. I a mitjorn hi ha el gran pla del Bassau, el cafè entre runes, el pla de les Amort, el Samont, el Puigdrau, el Sui i el Cortès, la caseta del pastor, l'amor al clot i a l'encaixa de la pedra, la riera de picament entre dòlmens i llaçades i grenys i fondalades. Toponímia per a llengua que mor, oxigenant-se en els noms, mite que admet el ritu en arrambades. És deure i profecia, per tant, exercir la funció del vident que mai no és evident, ens trànsit d'allò que ja s'ha dit eternament i albira el seu present sempre immutable. La poesia, doncs, com a espera o actualització, i el poeta com a receptor i antena parabòlica i hiperbòlica d'un tot ben amanit per a l'embat. És a dir, l'amatent és el poeta que infon vida, encenall, pedra foguera o tempestat. I mentrestant la calma no es calma. No és Montseny noucentista, ni diletant, ni artista, ni encara menys espantall autista. Perquè la mala petja hi és, no faig, no avet, no casal benestant, no woman, no cry, i ben mirat no res. Aquí rau l'espró que no sona bé, que no és vella, que rodola grullerament per la terra vermella. Panaplà i catacrac de l'erosió nostrada, dislocació i fractura del sonet Abba, Abba, Waterloo, mamma mia, chiquitita, chiquitita, dime por qué tu dolor hoy te encadena, etc. Cal així morir en vida. Floració dels brucs, sotca tallada per la destral, rebrot i tall, ràbia, destrucció i destralada al temple de l'expulsió. Mercaders rebutjats a la calma que és plana, i és pla del seny forassenyat que viu en tantes realitats com universos. Res i curt, en infinits que formen l'u que és arreu, excepte aquí o allí, si l'ull no hi veu o el somni no s'hi en veu. I fora d'aquestes traces, res no és mereixedor d'esdevenir poètic, d'esdevenir, fet i fet, real. Car tocar de peus a terra és, creieu-me, un negoci ruïnós.